Els metges, les infermeres, tot el personal sanitari estem acostumats a treballar d'una manera que hem treballat durant molts anys, però això està canviant ràpidament. A més, el Covid ens ho ha accelerat tot i aquest curs pot ajudar a fer visites d'una altra manera i potenciar el teu acte assistencial amb propostes més d'avantguàrdia i de poder atendre les persones en situacions complexes com la que ens ha donat el Covid, que potser no tothom pot venir presencialment i aquí podem utilitzar altres canals de comunicació amb els ciutadans o altres maneres de fer processos sanitaris que ens pot ajudar al nostre dia a dia a la consulta. I la idea del curs és primer donar una visió general del que és l'e-health o la telemedicina i que conegui bé una mica el ventall de solucions que hi ha actualment tant a Catalunya com als sistemes sanitaris públics i privats d'arreu d'Europa, bàsicament. I després ja anem focalitzant en el curs el que és el model d'atenció no presencial, sobretot, amb el coneixement i recomanacions d'ús per tot el que són televisites, i aquí entraria la visita electrònica o la e-consulta, la videoconsulta, el xat Salut, que és unes eines que estem implementant també en el sistema per interactuar entre professionals de diversos àmbits d'atenció i, bàsicament, el model de televisites. Després hi ha un mòdul també en el que ens centrem més en la part legal de tots aquests aspectes tecnològics. També és important per l'alumne conèixer l'àmbit legal i com utilitzar bé aquestes eines des del punt de vista legal i des del punt de vista ètic, també. I, bàsicament, és això, és donar coneixement ampli del que és l'e-health, aprofundir en model d'atenció no presencial i temes importants a conèixer per l'ús d'aquestes noves solucions.